Bona tarda a tothom. Al llarg d'aquest mandat vam prendre el compromís de fer tot allò que estigui a les nostres mans per tal de traslladar allò que passava a l'Ajuntament al carrer. Una de les iniciatives que hem pres en aquest sentit és fer informatives públiques trimestralment. Cada 3 mesos els nostres regidors donaven comptes de la feina feta durant aquell període i atenien els dubtes, les preguntes i els suggeriments dels ciutadans. Aquesta vegada, degut a les feines d'estiu i pensant que molta gent li seria difícil poder-hi assistir, hem decidit provar un nou mètode, que és fer-ho 2.0 a través de les noves tecnologies i les xarxes socials. Així doncs, els nostres regidors explicaran a través de la nostra pàgina quina és la feina que han fet durant el període vigent i, a més, com sempre, estem oberts a tots els vostres suggeriments, dubtes o preguntes. Ens els podeu fer arribar per privat en aquesta pàgina de Facebook, comentant aquest vídeo o bé enviant-nos un correu a roses@esquerra.cat. En el meu cas concret, els temes dels quals m'he ocupat són els d'urbanisme i hisenda i essencialment us parlaré de 3 temes que han tingut lloc en aquests 3 mesos. Pel que fa a urbanisme, per fi hem començat a parlar sobre quins han de ser els passos a seguir en els propers mesos i fins i tot anys després que una sentència anul·lés l'any passat el nostre pla d'ordenació urbanística. Primer de tot, vull deixar clar que gràcies a la magnífica feina dels tècnics de la casa no hi ha cap problema a l'hora d'aplicar planejament urbanístic amb garanties jurídiques i, per tant, ja està a ple funcionament tot el Departament d'Urbanisme. Però no obstant això, és evident que cal iniciar els tràmits com més aviat millor per començar un nou POM. Un nou POM que segurament no serà aquest ple qui l'aprovi, sinó que serà el ple del mandat següent, però hi ha tota una feina que hem de començar a fer des d'ara mateix. El segon tema és que, com sabeu, fa uns mesos, l'Ajuntament va pagar fins a 2,2 milions d'euros per tal de sortir de l'atzucac pel qual estava en el cas Real Marine. Aquest conveni va suposar al mateix temps l'obertura d'una comissió d'investigació a l'Ajuntament. I si hem fet això és essencialment perquè creiem que una de les tasques més importants que tenim com a oposició és el de control i fiscalització del govern. Una tasca imprescindible en qualsevol democràcia de qualitat i que aquesta comissió ens dona les eines per poder-ho fer, per establir els protocols perquè casos com el Real Marine no tornin a passar i també, cal dir-ho, si s'escau, exigir responsabilitats polítiques. I per últim, pel que fa a Hisenda, en aquests 3 mesos s'ha aprovat una modificació de crèdit per un valor molt important, gairebé 2 milions d'euros. Volem remarcar que, de nou, el govern, quan té oportunitat de destinar recursos públics i utilitzar les eines de l'Ajuntament per tal de transformar la realitat, torna a limitar-se a la simple gestió del dia a dia. Sembla que estem condemnats una vegada més a 4 anys de qui dia passa any empeny. Tard o d'hora tornarem a anar a les urnes i llavors ja veurem què passa. La nostra feina serà intentar portar a la mesura del possible al ple tota l'energia i totes les idees que hi manquen i que ningú dubti que seguirem endavant amb aquesta tasca. Moltes gràcies a tothom per escoltar-nos i, com he dit, estem, com sempre, oberts a tots els vostres dubtes, suggeriments o preguntes. Moltes gràcies a tothom.